De les tres metamorfosis de Friedrich Nietzsche. De les tres metamorfosis de l'esperit vos parlo, com l'esperit es converteix en camell i el camell en jo, i el jo a la fi en nen. Moltes coses feixugues hi ha per a l'esperit i que sap suportar, en el qual habita el respecte profund, coses més feixugues i educ, les més feixugues, és el que deletja. Que és feixuc? Així pregunta l'esperit que sap suportar i s'agenolla com el camell i vol anar ben carregat. Què és el més feixuc, herois? Així pregunta l'esperit que sap suportar perquè m'ho carregui el coll i s'alegri la meva fortalesa. Que no és això humiliar-se per tal de mortificar el propi urc? Fer brillar la pròpia toixesa per riure's de la pròpia saviesa? O és això, prendre comiat de la nostra causa quan ella celebra la seva victòria, pujar a les altres muntanyes per tal de temptar el temptador? O és això, nodrir-se de glans i herba del coneixement i per voler de veritat, passant fam a l'ànima? O és això, estar malalt i fer tornar-se'n els consoladors i fer-se amic dels sorts que mai no senten allò que vols? O és això, capbussar-se en aigua iòtica, quan aquesta és l'aigua de la veritat i no apartar-se de les gèlides granotes i gripaus ardents? O és això, estimar aquells que ens menyspreen i al fantasma donar-li la mà quan ens vol fer por? Totes aquestes coses, les més feixugues de totes, es carrega coll l'esperit, que sap suportar com el camell que, ben carregat, corre al desert, així corre ell pel seu desert. Però en el desert més solitari té lloc la segona metamorfosi, aquí el jo es converteix l'esperit, vol fer presa de la llibertat i ser senyor al seu propi desert. Aquí cerca el seu últim senyor, es vol tornar el seu enemic, i l'enemic del seu últim déu, per assolir la victòria vol lluitar amb el gran drac. Qui no és el gran drac, el qual l'esperit no pot seguir anomenant déu ni senyor? Tu has de, s'anomena el gran drac. Però l'esperit del jo diu, jo vull. Tu has de, li barra el pas, resplendent com l'or, una bèstia coberta d'escata i damunt cada escarata brilla rutilant. Tu has de... Valors mil·lenaris brillen en aquestes escates i així parla el més poderós de tots els dracs. Tots els valors de les coses brillen en mi, diu el drac. Ja han estat creats tots els valors i tots els valors creats sóc jo. En veritat, no hi ha d'haver cap més jo vull. Així parla el drac. Germans meus, per què cal el jo l'esperit? Perquè no n'hi ha prou en la bèstia de càrrega que renuncia i respecta. Crear nous valors. Tampoc el jo no és capaç de fer-ho, però crear-se llibertat per a noves creacions, això sí que és capaç de fer-ho el poder del jo. Crear-se la llibertat i un sagrat no. Educ, enfront del per això. Germans meus, cal el jo. Prendre's el dret de nous valors, això és la pressa més horrible, però un esperit que suporta i que respecta. En veritat, això és una rapinya per ell i una cosa pròpia d'una bèstia de rapinya. Antany, el tu has de l'estimar com la seva cosa més sagrada. Ara li cal trobar il·lusió i caprici, fins i tot en allò més sagrat, perquè robi la llibertat del seu amor. Per a aquest robatori es necessita el jo. Però digueu, germans meus, què pot fer el nen que no hagi pogut fer el jo? Perquè el jo rapinyaire s'ha de convertir encara en nen. Innocència és el nen i oblit. Un nou començament, un joc, una roda que dona voltes per si sola. Un primer moviment, un sagrat dir sí. Si per al joc del crear, germans meus, cal un sagrat dir sí. L'esperit vol ara la seva voluntat. El que havia renunciat al món es guanya el seu món.
3 metamorfosis de l'esperit us he explicat, com l'esperit es convertia en camell, i el camell en lleó, i el lleó a la fi en nen. Així parlà Zaratustra, i aleshores estava la ciutat anomenada la vaca multicolor.